Hola, benvinguts a les portes obertes del Col·legi El Romeral. La nostra escola es troba en un lloc privilegiat, ja que està ubicada dins d'un parc i està rodejada de muntanyes. Comencem aquesta ruta pel pati infantil, un pati ampli i molt extens, on els alumnes poden desenvolupar i gaudir amb llibertat en aquest entorn natural. Aquestes imatges corresponen a les 10 aules d'infantil. Com veieu, totes acristalades, són aules molt càlides i acollidores, on els alumnes des dels 2 anys fins a 5 anys descobreixen un muntó de recursos nous. Fan tallers sensorials, aprenen a través de propostes divertides i es preocupen per l'educació emocional perquè una educació integral és fonamental per al seu desenvolupament. Des dels 3 anys es dona importància a l'anglès i hi ha que veure com aprenen. Tenim espais comuns on comparteixen experiències interclasses i l'aula de psicomotricitat, un lloc especial per al moviment, expressió corporal i el plaer del joc que ajuda els alumnes a realitzar el seu propi itinerari madurativo. Continuem la nostra ruta cap a primària, passant pel pati de l'Arsenal, on els alumnes gaudeixen de l'esbarjo i, com no, la pista on l'esplai s'ompli d'activitats i possibilitats per a tot l'alumnat. Entrem en l'edifici de primària, on les amples aules estan dotades amb gran quantitat de recursos. Els alumnes de 5 fins 12 anys adquireixen en aquesta etapa noves experiències, treballen en projectes, practiquen l'aprenentatge cooperatiu i els majors han apostat per les noves tecnologies i ja treballen amb tauletes. L'aula de música, els alumnes gaudeixen dels ritmes i dels elements musicals que els ajuda a potenciar la seva capacitat lectora. Participem en concerts, activitats i és una de les parts fonamentals de les celebracions. L'aula d'anglès, tan important per a que els alumnes es formen en aquesta llengua, que els ajudarà a tindre un futur sense fronteres, a fer nous amics i a tindre noves experiències. Als espais comuns es trobem en la sala informàtica, amb una capacitat per a 25 alumnes on cadascú disposa el seu ordinador. El gimnàs, no hem de deixar de costat l'importància de l'esport. L'educació física és molt important i, com veieu, podem jugar al trinquet. Ja fa 4 anys que tenim l'hort escolar, en el que tots tenen la seva responsabilitat i les famílies contribueixen en aquesta realitat. La biblioteca, l'espai on s'organitzen i utilitzen els recursos necessaris per a l'aprenentatge. L'adquisició d'hàbits de lectura i on convidem actors i actrius per fer les animacions lectores. En aquest teatre es gaudeix de celebracions i compartim i gestionem tot allò relacionat amb l'educació. Som afortunats perquè la nostra escola té aula de fisioteràpia, on es dona resposta individualitzada a tots aquells alumnes que ho necessiten. Per últim, entrem a la cuina i menjador, ubicats en l'antic mas de l'Arsenal. El nostre menjador dona cabuda a quasi 200 comensals. Aquest contribueix a l'adquisició d'hàbits alimentaris i és gratificant veure la socialització i convivència entre l'alumnat. L'AMPA col·labora amb el centre i tenim escoleta matinera i activitats extraescolars. Sempre col·legi i família van de la mà. És per això que estem molt orgullosos de la nostra escola. Vos esperem!